I el director del Museu de Mallorca presenta la dimissió. Només feia mig any que l'arqueòleg Bartomeu Salvà havia assumit el càrrec. Durant els darrers dies havia estat de baixa. Segons ha informat la Direcció General de Cultura, Salvà hauria explicat que no se sent amb la força necessària per tirar endavant el projecte. Fa dues setmanes el govern va anunciar el traspàs del museu al Consell de Mallorca.